día especial para los niños y las niñas? Bueno, entre altres coses, Ibi sempre intentem presentar moltes coses, però com a projecte important anem a presentar l'inici de la Casa de Reis Mags. És un projecte que ja portem molt temps treballant en ell, han tingut dificultats, és com si fora un projecte que se m'haurà allargar més del compte, però perquè l'hem volgut fer molt de carinyo, molta il·lusió, i avui tinc els tècnics així, és que m'hauran ajudat a treballar en aquest projecte de la Casa de Reis Mags, i al final pues, avui serà l'inici de lo que serà la Casa de Reis Mags d'ací un any. Ibi és la ciutat del joguet, és la ciutat on venen els Reis Mags a carregar, no? Entonces, som nosaltres, com podem dir, som els proveedors dels joguers de Reis Mags. O sea que, i gràcies a això, els Reis Mags van a construir una casa en Ibi, que ja la tenim construïda, però que anem a donar-li un empaque millor i anem a fer un projecte molt xulo i molt interessant.